Les famílies monoparentals d'Olot comptaran amb una ajuda per pagar la meitat de l'IBI. Aquesta mesura l'ha pres la Junta de Govern de l'Ajuntament, conscient que aquesta figura familiar no compta amb tantes ajudes com altres i que estan en desavantatge. Són famílies que es troben en una situació de desigualtat important respecte a la resta. Són famílies on només entra un sou a casa habitualment i si aquest sou doncs, és un sou just, són famílies que estan realment en risc d'estar en una situació de pobresa o a prop de la pobresa. És un col·lectiu molt vulnerable. Feia temps que volíem emprendre alguna acció concreta per millorar-los les seves condicions de, de vida, millorar el seu benestar, i és en aquest sentit doncs, que apareix aquesta ajuda. Les condicions per optar a l'ajuda són que la vivenda a la qual la família d'estar empadronada ocupi menys de 120 metres quadrats i, en el cas d'una família de dos membres, uns ingressos anuals bruts de 24.017 euros. L'ajuda no és només per a propietaris. Si s'és llogater i cal pagar aquest impost, també es pot demanar. Les sol·licituds es tramitaran durant tot el mes d'octubre a l'Ajuntament, que garantirà el 50% de Líbia a tothom qui demani l'ajuda i compleixi amb els requisits. Aquest impost, per cert, queda congelat aquest any a Olot. D'una partida de 10.000 euros per satisfer Uh, aquestes ajudes, que de fet són subvencions, però bé, bueno, diguem ajudes uh, per entendre'ns, però sí que hi ha el compromís de l'equip de govern de que si aquesta quantitat és insuficient, a través d'una modificació de crèdit, la dotarem amb més recursos per atendre el 100% de les persones que compleixin amb els requisits i, a més a més, que es pugui, a vegades, aquest, aquest tipus d'ajudes, quan van limitades a la partida pressupostària, el que s'acaba fent és que, si inicialment es donava un 50%, de l'import de l'IBI s'acaba doncs, rebaixant perquè pugui arribar a tothom i t'acaba tocant un 36 o t'acaba tocant un 39 o així, no serà el cas. És a dir, tothom qui tingui dret, tothom que compleixi amb els requisits, doncs, rebrà aquesta subvenció del 50% de l'import de l'IBI. Pel que fa a la regularització del cadastre, l'Ajuntament es va oferir també ajudar els ciutadans que se'n veiessin afectats. Pràcticament tots els propietaris dels 1.086 immobles regularitzats s'han adreçat al consistori. S'han tramitat 1.086 expedients, és a dir, 1.086 expedients de regularització que tenint en compte que tenim 26.346 26 immobles registrats a la ciutat, estem parlant d'un 4% dels immobles que han estat sotmesos doncs, a, a aquesta regularització. D'aquests 1.086 expedients, pràcticament totes aquestes persones han passat per l'Ajuntament per informar-se a veure què passava i aquí una mica responc a la teva pregunta, tot i ser una cosa, una regularització que no ve ordenada per l'Ajuntament, sí que el ciutadà s'acaba doncs, adreçant aquí per veure què passa. Gairebé el 30% d'estructures afectades eren construccions disseminades, sobretot a Batet. La resta es troben en sol urbà.